Bé, doncs jo us explicaré una mica el que m'ha suscitat el títol que hem posat respecte al tema dels esplais i els escoltes. Jo vaig ser escolta des dels 7 anys fins que es va dissoldre l'escoltisme de Vilanova, que en devia tenir 23, 24, 25, de ple, i tinc que recordar i dir que per mi ha sigut la millor època de la meva vida, poder passar per l'escoltisme i molt més en aquella època en què hi havia una dictadura, una escola religiosa molt de portar-nos en la línia i per tant per mi va ser la millor escola de formació que vaig tenir i això no ho oblido. Ara quan es diu educació popular, integral, comunitat, responsabilitats dels agents educatius, per mi són uns conceptes que en general tots ells engloben un desig, una utopia, una voluntat, un treball en el fons per fer avançar la societat. Llavors parlem d'educació, que és un concepte bastant més ampli que ensenyar. L'escola malauradament es dedica més a ensenyar que a educar. Per tant, jo crec que el que han de ser els moviments del lleure i el moviment del lleure educatiu han d'intentar més educar que ensenyar, perquè ensenyar ja ho fa l'escola. Per tant, no té tantes rigideses com l'escola i això li dona moltes avantatges. Tinc que dir que quan he sigut diputada al Parlament de Catalunya, en 2 legislatures vaig intentar que s'arribés a fer la llei de l'associacionisme educatiu. Vaig treballar-hi, una la teníem molt avançada quan es va dissoldre el Parlament, vam tornar a intentar amb una segona vegada, aviam si això ens en sortíem, però es va acabar avançant les eleccions i no vam aconseguir-ho en el seu moment. I pel que he vist les legislatures que han vingut darrere no s'han preocupat de l'associacionisme educatiu, per tant, hi continua havent-hi un buit en aquest tema més legal, que a vegades també va molt bé ser il·legal, perquè permet moltes més coses. En la llei d'educació hi ha un article que parla del lleure educatiu, però en sabien tan poc els que devien legislar que parlen dels alumnes. Això sí que de cap de les maneres. En el món del lleure, en el món dels esplais o de l'escoltisme no hi ha alumnes, hi ha infants. Per tant, quan diem educació popular, integral, el que vulguem, estem incloent a tothom en aquesta educació. I l'educació no sempre inclòs a tothom. L'escola, de fet, va començar per la burgesia i els camperols i la gent de classes socials amb menys possibilitats no anaven a l'escola. Això ha sigut una lluita per poder anar avançant i aquesta lluita que té la humanitat per poder avançar i posar-hi totes les classes socials, una de les figures importants és Ferrer Guàrdia. I Ferrer Guàrdia, en els seus documents, quan demana que tothom pugui anar a l'escola, ho diu amb una paraula que és la coeducació de classes, i això era a principis del segle XX. I parla de la coeducació. En canvi, nosaltres quan parlem de coeducació entenem poder estar junts els nens i les nenes. O sigui, com les paraules van canviant els conceptes de les coses. Però sempre la humanitat ha fet això per avançar amb la línia de que hi hagi més gent que pugui estar i gaudint d'aquesta educació. A principis dels anys 80 es parla de l'educació integral i sorgeix aquest moviment d'educació integral per incorporar també a l'educació un col·lectiu que estava bastant al marge, que als anys 60 els havíem fet sortir de casa, però que els teníem en escoles separades, que són els que tenen alguna discapacitat, sobretot psíquica o mental.
que tenien els anys 60, fins als anys 67, 68 almenys a la ciutat de Vilanova, la gent els havia tingut a casa seva. Llavors sorgeix una escola per a aquests nois i noies i és la primera vegada que surten de casa, molts d'ells. Però a principis dels 80 aprofitem per poder crear una escola, que va ser una experiència pilot a Espanya, que és l'Escola Margalló de Vilanova i la Geltrú, que posa nens i nenes i els que tenen dificultats físiques, psíquiques i mentals també en el mateix projecte. Per tant, l'educació popular, l'educació integral, sempre serveix per aconseguir, en el seu moment també això va ser en el tema de les dones, perquè la dona tenia que tenir un nivell cultural i un nivell educatiu més baix que els homes. Això també ho hem tingut que lluitar, i això ho hem lluitat bastant les dones soles. Però, malauradament, us heu trobat moltes coses fetes, però treballeu-les perquè tot el que no es treballi costa molt poc desfer i anar enrere. Per tant, recordeu que amb els avanços socials el més important és que sempre es continuï treballant. I, per tant, educació popular, educació integral, vol dir tots i totes, i vetllar sempre que no en quedi ningú fora d'aquestes possibilitats. I a poder ser fer-ho amb tants processos que anem rumiant pel tema de que la igualtat es pugui donar. A vegades és més difícil, però aquest és el treball que ha de fer un adult en l'educació. Ara, per mi, el concepte important de tots aquests noms és que quan parlem d'educació estem parlant i partint d'un infant. I quan dic el concepte infant, que tot giri a l'entorn de l'infant, estic parlant d'infant com a persona. Hi ha qui considera un infant, i dic infant per no dir nen, perquè és més pesat. Llavors això ara dic infant. Però m'estic referint al nen i la nena. Quan dic infant, n'hi ha que quan parlen d'infant doncs parlen com si fos una persona esquifida, com si fos un home esquifit, un home petit, o li parlen de forma cabrentolona, o a vegades el consideren un tonto. I els nens, els infants, tenen un sentit importantíssim de quina és la seva visió de cada una d'aquestes coses. I l'important és no tallar, sinó al contrari, potenciar la creativitat dels infants, potenciar que ells vagin agafant el seu sentit de les coses, perquè això és el que els ajudarà a ser i a desenvolupar-se. Per tant, què hem de fer? L'infant com a persona, com l'ajudem a ser autònom? Els educadors ens hem de plantejar com l'ajudem a ser autònom, a ser lliure, a ser responsable i a ser feliç. Això és un concepte que penso que no l'hem d'oblidar. I que ser feliç un mateix ha de ser també ser feliç i fer feliç als altres. Perquè si ho és un mateix però no fa feliç als altres, és una mica infeliç. Per tant, què ens cal treballar? Home, ens cal treballar el concepte d'un mateix i el concepte de l'altre. I plantejar-nos les activitats i el fer de cada dia amb com desenvolupem que es conegui ell mateix i que conegui l'altre. I sabem que ser lliure en aquest món d'incerteses i de complexitats doncs és difícil. Però llavors ens hem de plantejar alguns ítems per poder dir com avançar en aquesta línia. I jo us en diré alguns, però no són pas tots. Per tant, sempre heu d'intentar poder-ne aconseguir més. Per mi, ser lliure, i per tant treballar per ser lliure, és ser capaç de saber on s'acaba la llibertat d'un perquè comença la de l'altre.
I és també aquest joc de descobrir-se un mateix, però respectar a l'altre. Ser capaç de prendre consciència dels afers realment importants de la vida. Per tant, saber prioritzar i donar valor a diferents conceptes, que per uns seran uns, per uns altres, però que cadascú ha de tenir aquests conceptes clars i hem d'ajudar a que els infants també vagin trobant els conceptes que han de prioritzar en el dia a dia. Pot ser la família, pot ser l'amic, pot ser en aquell moment la mestra o pot ser el monitor, però que ell ha de saber en cada moment que la vida ens demana que hem de prendre resolució i per tant hem de prioritzar les qüestions. També vol dir ser capaç de formar-se criteri, d'anar agafant criteri un mateix i respectar els altres. I aquí, doncs, se l'ha d'ajudar a saber raonar, a saber dialogar, a saber convèncer. I per tant, el joc del diàleg, de respectar-se quan un parla i l'altre ha d'escoltar, perquè si no, no es dialoga, es crida, però no es dialoga. Per tant, què vol dir dialogar, què vol dir cridar-se, o sigui, anar donant aquests conceptes que finalment, després tots aquests conceptes són valors, valors que a la vida ens són importants. També vol dir ser capaç de prendre decisions davant situacions concretes i saber-les modificar si és necessari. No ser dogmàtic, això també és important, però saber per què has canviat d'opinió, com i per què. I segur que en podríem anar fent molts més, d'aquest ser capaç, en podríem aconseguir molts més, però gairebé com els maraments que diuen que es resumeixen en dos, doncs jo els resumiria en dos també, que és desenvolupar l'esperit crític i potser un segon ingredient podria ser donar una certa rebeldia a l'infant també, que els dos ajuden a aquesta educació o formació de la personalitat, encara que pels adults, els educadors, això a vegades ens comporti situacions més difícils. O sigui, segurament que si un té molta autoritat i aconsegueix que tots el puguin seguir, és molt més senzill. Però, en canvi, si un es mostra una mica més rebel, amb esperit crític i sap raonar i ho sap dialogar, per l'adult és més difícil, però és molt més enriquidor per tots. I estàs donant més unes possibilitats creatives d'un ciutadà que després agafi compromís. Si l'únic que arribem a fer és que l'infant sàpiga seguir l'adult i no es faci aquests plantejos, potser fem un ciutadà una mica seguidista del que hi ha. I a la societat un ha de tenir esperit crític, s'ha de saber responsabilitzar, ha de saber dialogar, ha de saber poder també posar elements per canviar. Per tant, el tema diàleg, el tema de raonaments, el tema de buscar camins diversos per arribar a uns reptes que es puguin plantejar, són espais educatius. I aquests espais educatius, jo us diria, dediquem-hi temps. Dediquem-hi temps perquè són importants. I això és l'aspecte de dir, per desenvolupar l'autonomia d'un infant, cal donar-li espais que ho puguin fer. I vosaltres en teniu molts espais que ho poden fer. L'escola està molt més minvada perquè està més
quadrada amb els seus currículums, amb les coses que s'han d'aprendre. En canvi, aquí, en els esplais, en l'escoltisme, hi ha moltes estones i a més hi ha la possibilitat d'una cosa que a mi em sembla bastant important, que és que hi ha més d'una persona en contacte amb aquells infants i que, per tant, hi ha una possibilitat de fer un treball d'observació de com van treballant els infants en els seus moments, que val la pena apuntar-s'ho per després avaluar i poder dialogar amb ells de com han tingut el comportament, com han vist una visió d'una cosa o d'una altra. Teniu moltes més possibilitats, vosaltres o les pròpies escoles. I jo penso que aquest és un concepte important. M'havia apuntat una frase, i us la llegiré, de l'Alice Frenet. Frenet era un pedagog. Jo soc d'escola Frenet i per tant sempre poso l'escola Frenet. I ella era la germana del Frenet i em diu: ser un bon educador és saber, primer de tot, tornar-se infant, al nivell de l'infant. Sentir-se implicat en aquest regne transparent en què una reciprocitat d'amistat porta cadascú cap als altres. Els nens són aquell món transparent en el que permeten dir-se de tot i no guardar-se rancor. Si un es guarda molt rancor, és l'hora de dialogar i parlar-ne. I és l'hora de fer-lo veure que hi ha maneres diferents de comportar-se, perquè tampoc podem oblidar que cada nen ve una motxilla de casa i una motxilla de l'escola i per tant no arriben a l'esplai diferent, però sí que l'esplai té motius per poder-hi treballar i això és educar. Quan dialoguem amb ells, moltes vegades hem d'aprendre a no confondre coses amb el diàleg entre adults o el diàleg entre adults, vull dir, entre infant i adult, entre adult i infant, o entre infants mateix, o en el que els hi veiem i els hi podem dir sobre la forma d'estar ells en cada un d'aquests espais que podem donar d'autonomia. Per mi n'hi ha un d'important, que és més per part de l'adult, que és no confondre l'activisme amb tenir atenció a l'infant. A vegades, per tenir un cert control, programem tantes coses que l'únic que fem és activisme, però no donem espais en què ells puguin ser autònoms, ni treballem després aquests espais autònoms perquè ens dona la impressió que ja perdem el temps, que és més important anar a fer aquell altre joc i anar a fer aquella altra activitat, i vosaltres que els teniu dies a l'estiu i tot a colònies, hi ha d'haver espai per tot. Però no caure molt a l'activisme, per l'activisme, perquè és molt més senzill, però potser no és tan educatiu, que sempre s'ha d'anar compaginant una cosa amb l'altra. Amb unes determinades edats, sobretot quan ja tenen 11, 12, 13 o 14 anys, no s'ha de confondre descansar o pensar, engandolejar o vaguejar. En aquestes edats es tendeix molt a voler estar estones, deixem-nos també pensar. Després, si de cas, provoquem un cert debat sobre el que un s'aspira, mira el cel, mira els estels i què ens dona i tal, i podem treure molt més que no a vegades pensar que l'únic que fa és vaguejar. Un altre concepte que jo m'anotava era no confondre a vegades la protecció o estimar a l'infant amb una sobreprotecció.
la nostra societat tendeix a la sobreprotecció. Tenim una regulació tan gran de qüestions que a vegades són fins i tot absurdes. Hi va haver un moment en què es parlava dels nens que anaven amb autobús escolar, ara com que s'ha retirat molt l'autobús, potser no se'n parla tant, però els nens anaven amb autobús escolar i tenien que tenir una persona de vigilància fins als 12 anys. Per això sí, els 14 poden anar amb moto. Això són coses que dius, de 12 a 14 ara madurat, que a 14 ja pot anar amb moto, però fins al 12 té que tenir un senyor que si baixa de l'autobús i no hi ha el seu pare, no el pots deixar perquè ha d'haver un adult que el vigili. O sigui, hi ha coses que la sobreprotecció, i això no és ni més atenció a l'infant ni que ens els estimem més. Es necessita, els infants necessiten saber que l'adult guarda una bona relació amb ell, que l'aprecia, que té sentiment, que això és molt important, educar les emocions, que per tant ell se sàpiga que té una protecció de la gent més gran, però no hem de caure mai en la sobreprotecció. No confondre estimular amb exigir, no confondre saber dir no amb pèrdua d'autoritat. Un adult, un educador, ha de saber dir no fins aquí i raonar-li per què. O si està tonto en aquell moment, no li has de raonar en aquell moment. Li hauràs de raonar després. Però tindrà més autoritat si sap dir no, que si no marca límits. Perquè els infants també necessiten saber que hi ha límits. Encara que en un moment determinat no és el seu moment per explicar-li, però ha de saber que fins allà podia anar. Per tant, no confondre deixar fer amb llibertat. Perquè això és una cresta d'aquestes pantallants de les muntanyes que no saps mai quan ets en un lloc o en un altre. Per això jo crec que l'educació és un gran repte i que llavors els educadors en cada moment ens hem d'interrogar per educar, perquè si no acabem fent activisme però no acabem educant. I que, així per acabar, us diria que mai un educador hauria de dir ho fem així perquè sempre ho hem fet així. Perquè aquesta és la contradicció més gran que podem fer. Perquè és no entendre ni donar l'autonomia a l'infant i potser sí que és cert que és la millor manera per fer-ho. Però la frase en si és una frase en què tanca portes i que bloqueja qualsevol relació amb ells i sobretot amb ells que poden impulsar altres maneres de fer i per això jo us deia també hi ha que a la suma de l'esperit crític deixem-nos ser tots una mica rebels perquè si tots som una mica rebels també farem avançar moltes més coses. I acabo amb una frase que vaig sentir amb un pedagog que es diu Antoni Tor, em sembla que està a la Universitat de Vic, en una conferència que deia fora bo que quan ens interroguem sobre les característiques dels nens i nenes que tenim al nostre càrrec, sobre com es comporten, sobre com actuen, sobre com són, també ens hauríem de preguntar si els hi hem ofert el millor de la nostra societat adulta. Quan ens preguntem per les responsabilitats dels nois i noies, potser ens hem de preguntar si nosaltres hem complert amb els nostres deures com a educadors, perquè educar els infants demana dels adults una exemplaritat que no sempre podem o sabem oferir. Ja, per acabar us diré uns quants aspectes que per mi és important d'educar. S'ha d'educar per pensar, s'ha d'educar per decidir,
s'ha d'educar per integrar, s'ha d'educar per compartir, s'ha d'educar per valorar, per respectar i per estimar. I aquí ho deixo perquè vosaltres també feu anar la vostra creativitat. D'acord? Bé, bona nit. Ha anat molt bé aquest final perquè ha dit que toquem per formar, per estimar, per incloure. Jo no puc parlar-vos d'educació en l'estricte sentit de la paraula, en el treball que esteu fent, però sí que puc entrar en una sèrie de donar camins per pensar eines que poden facilitar aquesta labor. I a més, eines que d'alguna manera han condicionat en el temps el model social que té aquest moment de Catalunya. I m'estic referint a partir del tema de la cultura popular. La cultura popular entesa, com en veiem tots, que són els nens gegants, els castellers, el cant coral, el teatre amateur, no? Clar, això possiblement direu què passa, no? Això com ho lliguem, com entronquem en tota la labor que esteu fent vosaltres, no? Jo per començar us posaré un exemple, que és quan jo parlo del tema de la cultura popular, ens agrada també nosaltres en aquest món afegir-hi una paraula que també ha sortit anteriorment, sobretot quan es parlava de l'associacionisme educatiu, i és l'associacionisme cultural. L'exemple que us referia és que, per exemple, imagineu-vos per un moment el cantaire d'una coral, aquell jove o aquell infant que balla un ball de bastons, o aquell que participa en un genoters, o participa en uns castellers. En un moment determinat, aquella persona, aquell jove, ara a l'hivern surt de casa i surt al carrer, fa un fred que vas com el dia d'avui, i aleshores la família diu, ara amb el fred te'n vas a assajar? I diu, sí, ara el vaig assajar. I aquella persona obre una porta, entra en un local com aquest i es troba una sèrie de companys que tenen diferents procedència social, diferent formació, diferents coneixements, diferents possibilitats econòmiques, de diferents estractes socials. I resulta que tots es troben en aquell local per fer una activitat que els és comuna i que a més els agrada que ho passen bé. Però el curiós del cas és que quan aquella persona travessa aquella porta, en cap moment es planteja el que té al costat o al davant, justament aquesta formació religiosa o aquesta formació social, no s'ho planteja. Però l'important del cas no és exactament que no s'ho plantegi. El bo del cas és que no s'ho planteja tenint en compte que mai ningú li ha dit que hagi de ser d'aquella manera. És a dir, que d'alguna manera innata, com si fos un ADN, hi ha un comportament molt interessant que aquella persona ja entén que allò que ens uneix en aquests moments ens uneix i s'ha acabat, que no pot ficar més contemplació. Quan arribem nosaltres que parlem d'aquest associacionisme cultural, ho diferenciem una miqueta amb el tema del voluntari, que ara es parla molt, el voluntari, precisament en aquests dies, amb el tema de recollida d'aliments, o el voluntari d'una ONG, que té una aportació, evidentment, i socialment parlant, molt important, però que és diferent en el món en el que jo us estic ara presentant. D'alguna manera, aquell que mou un gegant o aquell que participa en uns castellers, quan es troba amb els seus companys, quan es troba amb ells, ho fa perquè allò li agrada. És a dir, que ens uneix les ganes de passar-nos-ho bé. Actituds, evidentment, completament legítimes. I a partir d'allò de trobar-nos bé, de fer aquella feina que ens agrada i per tant ens ho passem bé, sense a vegades donar-nos en compte, estem fent una aportació social importantíssima. El voluntari en canvi no. El voluntari el que fa és entrega la seva labor amb una causa i el destinatari primer és un tercer, no és ell mateix. És la diferència d'alguna manera que hi ha entre un voluntari i una associació. També us deia que el moviment, el model social que tenim ara porta temps treballant-se i el moviment associatiu de la cultura popular és
molt singular, diria que és singular a Europa, perquè la gran quantitat de milers de persones i milers d'entitats que hi ha al país no es reprodueix a la resta d'Europa. Ve ja d'una filosofia a mitjans del segle XIX que va iniciar Josep Anselm Clavé i que molts vosaltres coneixereu i que a vegades erròniament se li atribueix a la Guàrdia, que és allò d'ajuntar-vos us sereu forts, estimeu-vos us sereu feliços i culturitzeu-vos i sereu lliures. Aleshores, en Clavé, quan va crear el 1850 la primera societat coral de la península Ibèrica, ho va fer amb una idea molt clara. Eren moments en els quals la societat, la gent treballadora, treballava sense cap tipus de cobertura social i treballava de sol a nit, moltes hores. Si aquella persona que era malalta tenia un accident, no tenia cap prestació, aquella família no menjava, senzillament no menjava. No hi havia ingressos. Ell va crear, a partir de la idea de donar una culturització, donar una resposta als necessitats de la massa treballadora, perquè ell era un república utòpic, va dir, genero una coral, faig una coral que reuneixi aquelles persones i a partir de la coral el puc fer com una societat de segons mútuos i donar-li aquesta cobertura i aquesta tan cultural com de serveis. És a dir, el món coral, que és el que veiem ara, en aquests moments es va iniciar tot el moviment atenístic i el moviment atenístic també la formació d'escoles per canalla, i estem parlant d'una activitat lúdica que comportava uns valors. I aquí és on anava jo a parar, el tema dels valors. Perquè aquests valors que configuren el model social que avui tenia estan entroncats amb aquest associacionisme cultural. És a dir, quan podem parlar en un moment determinat de diferents activitats de cultura popular i que es poden utilitzar per l'activitat cultural que es feu, aquest exemple en podem dir moltíssims. Per exemple, a Terres de l'Ebre, les societats musicals, les bandes de música. Les bandes de música són formacions que van cap a 50, 60, 70 músics, que no tan sols proporcionen la gran quantitat de músics que tenim al país, sinó que, a més, és una reunió social importantíssima perquè ajunta canalla molt petita, que comença a partir de les escoles de música, els hi ensenyen a tocar un instrument, estem parlant de nanos de 10, 12, 8 anys, però que conviuen nens, nenes, de joves, d'infants i avis. És increïble veure que a partir del fet de tocar un instrument i de tots plegats fer una banda de música i tocar les peces musicals, puguem conviure gent de diferent edat i d'estat gènere. La qual cosa aquí el que estem parlant molt clar, estem dient claríssim, és que el relleu generacional aquí no és un problema. El relleu generacional, els valors de la música, els valors de la formació, es comparteixen en persones de diferent edat. Sempre quan us estic explicant això penseu el que us he dit abans. És una activitat completament normalitzada, però en cap moment el que s'ha volgut és pensar que hagi de ser d'aquella manera. Això amb el tema, per exemple, del tema de la música. El tema dels gegants. El tema dels gegants, perquè una cosa que és els capgrossos, no només ens introdueix en l'aspecte de dir veu un gegant i aquest gegant doncs a vegades és divertit, el gegant queda moltes vegades que no els veuen, inclús estan plantats, etc. Tot això. Però aquí també hi ha altres valors, que aquests valors també molt hi ha per relleu generacional. És un problema de relleu generacional, on viuen gent jove, gent més gran, però aquí aquell infant que ja a molt geganter li procura de tenir un gegantó a la seva vida perquè hi pugui participar, etc., acostuma a aprendre a fer anar el gegant i a ballar amb el gegant. Catalunya és el país de gegants n'hi ha a tot el món. N'hi ha a l'Àfrica, n'hi ha al Japó, tot el món hi ha gegants. Però curiosament, Catalunya és l'únic lloc on els gegants es mouen a partir d'un fet històric que és músiques i danses. És aquí que tenim un gran capital cultural documentat de danses i balls
i els gegants aquí de diferents parts, cada un allà la seva dansa, treballat amb la seva música, cosa que arreu del món no passa. Els gegants es mouen i es traslladen i s'ha acabat, no? Però aquí hi ha una cultura al darrere importantíssima. És a dir, que entronquem amb unes arrels del país, unes arrels històriques, unes arrels culturals, que a partir de fer anar aquell gegant, l'infant està entrant també en un món de cultura, en un món de la música, que li fa entendre molt més al país. Quan parlem, per exemple, dels castellers, els castellers entrem en una faceta també importantíssima, que ara s'estan repetint molt els castellers, s'estan naixent molts castellers arreu del país, que és el tema de la inclusió social, el tema de la incorporació de nous lingües a la nostra societat. I que es fa amb una línia completament planera, sense que hi hagi cap tipus de problema, ni que tampoc mai ningú s'hagi qüestionat que aquest és un element important, perquè ja es dona sobreentès. Quan en una colla castellera que assaja a casa seva i tornem al mateix, saben canalla, gent jove, gent gran, nois, noies, etc., el que s'està fent el Constitució d'un State, d'això no hem de parlar moltíssim, però quan incorporem des de gent dels països de l'est, xinesos, gent de saharians, etc., es fa tots amb una sola comunió, que és aquell que té una forma física concreta i aquell que té més alt, més baix, o més força, o fa pinya, o fa anella, o fa un segon, o fa l'enxereta. Però no a partir del seu color de pell o de la seva manera de parlar, sinó a partir de la seva aportació física que va fer en aquell moment en el castell. És a dir, estem parlant que tot el que és la cultura popular en quant a element festiu és importantíssim per tal de la formació de l'infant. És importantíssim perquè ja solament el fet de parlar a la festa és una raó molt sobrada per tal que la gent s'ajunti, que la gent completament de diferents procedències, doncs amb el mateix objectiu, amb la mateixa festa, generi una solidaritat. Solidaritat que també es materialitza en aquests moments en què hi ha gent que ho estan passant malament, pel sol fet que tu tinguis un company al costat que saps que ho està malament, que entre tots l'ajudem. I això, que és un fet notori que es desenvolupa en el dia a dia, sense necessitat d'explicar-ho, sense necessitat de dir com han de ser les coses, l'infant ho aprèn. I ho aprèn molt bé. Perquè entra com a part d'un món natural, d'una activitat que fa el dia a dia i que a vegades comparteix amb els pares, per exemple, el bestiari. El bestiari és curiós perquè a vegades en el món coral, per exemple, hi ha molta activitat de corals infantils, hi ha moltes corals infantils, educar en la música és importantíssim, en quant a valors. Llavors hi ha corals juvenils i es produeix un buit d'edats fins a altres corals que són mixtes, en el qual no apareixen corals, per exemple, de 30 o 35 o de 28 anys. No es produeix perquè és el moment en què es posen les parelles, hi ha periodes pel mig i no es poden dedicar a aquesta activitat. Però en canvi sí que hi ha altres activitats que en les quals poden participar els infants, perquè una coral de gent gran no pot cantar un infant, per la diferència de veu, però un infant no pot cantar un pare. Però que hi ha activitats, com per exemple pugui ser els correfocs o el bestiari, en el qual sí que poden participar les famílies en